Sí. Sí? Doncs som-hi. Som-hi. Benvinguts a Déus i Simis. Amb Albert Bazán i Marc Cadafalc. Dels arbres al cel, que comenci Déus i Simis. Estimades i estimats, benvinguts a Déus i Simis. Hi ha un savi d'aquest país que fa uns anys va dir: qui oblidi els mestres està destinat a la mediocritat i a la repugnància artística. Sí que ho va dir, això. Vivim en uns temps on els mestres sovint queden relegats a la voràgine dels temps que corren, que de fet són uns temps que corren molt, sense espai per aturar-se, mirar enrere i observar qui hi havia aquí abans que tu o que jo. Ostres, Albert, aquí mateix? qui hi havia aquí abans que tu? Aquí mateix? Sí. Hi havia molta gent molt més interessant que nosaltres, segurament. Segurament. Per cert, estàs bé? Estic bastant bé, sí. Sí, direm que sí. Vam fer de DJs l'altre dia. Vam fer de DJs i em vaig treure el cabell a un lloc que es diu La Cadira, que és un nano jove que ha obert aquí al carrer Sant Eusebio, a Barcelona, que recomano a la gent. La Cadira? La Cadira. Ja hi aniré, doncs. Aneu-hi. Bona falca, has introduït aquí. Va ser molt maco, Dir-vos també que s'acosta al Festival Mussol, que per qui no el conegui, l'organitza el nostre amic Arnau Gravo. És un festival benèfic pel càncer infantil i crec que queda alguna entrada, o sigui que compreu-la. Nosaltres segurament estarem fent alguna cosa per allà. No? Sí. En tot cas, avui sí que ens agradaria aturar-nos, girar-nos i mirar una mica cap enrere, només una mica, perquè avui ens visita una persona d'aquelles que si fossin un Pokémon seria un Pokémon llegendari. Hòstia! Vingut de les profunditats d'Osona, porta més de 3 dècades fent música sota el nom de Sau, la banda del bar, Pep Sala... Pep Sala? He dit Pep Sala? Has dit, sí. Doncs sí, Pep Sala, un plaer tenir-te aquí i espero acabar aquesta hora que ens espera una mica més boig per tu. Hòstia, com l'ha ficat, Com l'ha ficat, La portava escrita, però... Ja. A veure, l'altre dia en aquest espai que se'n brinda per parlar una mica sobre el convidat que ve a cada programa, vaig aprofitar per fer una metàfora treballadíssima sobre un gra d'arròs i en Jair Domínguez. No sé si tens present en Jair Domínguez, Pep. Sí, soc conscient. Doncs crec que li vaig dir entre entrebancades que en Marc sempre destaca, i paraules mal trobades, que tenia pinta de tenir rentaplats a casa i de ser un adult semidisfuncional com jo. Però va resultar que, per sorpresa de tothom, no tenia rentaplats a casa i que, per no tanta sorpresa, no em va semblar un adult massa disfuncional. No, se'l veia bastant centrat. Se'l veia bé, sí, però aquest és un altre tema. El que realment importa és que he decidit que a partir d'ara, per presentar els nostres convidats i convidades, ho faré a través de metàfores. Molt bé. Faré ús de l'al·legoria, de la hipèrbola consumada, de les paraules buides i sense cap mena de sentit, tot perquè d'aquí molt temps algun tio amb criteri, un crític del podcasting i del que va suposar aquest fenomen, les consideri art i les catalogui com a presentacions de convidat de culte. Ara. Saps quan veus una pel·lícula que és una merda però hi ha algun tio que et diu hòstia, però aquesta pel·lícula és de culte, és brutal, Ui, doncs una mica el mateix. La metàfora d'avui, ja arranco, Pep, es basa en els llenguados. Hòstia! Però no uns llenguados qualsevol, sinó els llenguados que menjava a casa la meva àvia quan era petit. Hi havia un ritual en aquella casa, quan hi anava a dinar, que es basava en l'art de cuinar aquest peix, simple però bo com pocs. Saps per on vaig o no? No, estic una mica perdut. La meva senyora àvia, la Dolors, estava molta estona cuinant, fent 1000 coses alhora, tallant ceba i deixant-la fer, posant les pates al forn i controlant-les amb molta cura, sabent perfectament com treure el llenguado en el seu punt, tot un ritual de la delicadesa, del saber fer i de l'essència metòdica, i quan ja ho tenia tot llest i jo era a la taula amb el meu avi, ell, a més de tallar el pa, dedicava una estona del seu temps per netejar-me el llenguado. I sempre quedava net com una patena, elegant, precís, amb els passos ben apresos i sense cap mena d'error, ni una espina deixava el meu avi. Això és com he sentit sempre que es feia la música de Sau, amb la delicadesa de Pep Sala i l'elegància d'en Carles Sabater. Acabes de comparar Sau amb un llenguado, Albert. És possible, però jo ho trobo que té sentit tot el sentit del món. I no només compararia aquells llenguados fantàstics amb la música de Sau, també ho faria amb tota la música que has fet des d'aleshores, Pep, perquè és fantàstic com aquell llenguado. Per aquesta mateixa regla de 3, hagués pogut comparar-la amb el Pep Guardiola i el Messi del 2009, amb el Gaudí i les seves operaris per la Sagrada Família, o amb una nova temporada de Déus i Simis, amb la feina del Marc i l'Albert, però he trobat més elegant fer-ho amb el llenguado de la meva àvia. Espero que hagi estat suficient. Pep, gràcies per venir avui a parlar amb nosaltres. Visca Sau, visca Pep Sala i visca la música que ens has deixat en aquest país.
Benvingut. M'agrada molt això del llenguado. M'agrada T'ha agradat? molt. Sí, el llenguado és un peix extraordinari. És que és veritat. I és veritat, és un art, diguem-ne, separar els lloms. Hòstia, Ets consumidor de peix. Sí, m'agrada molt. No, i el llenguado té aquesta mística que és complicat i que t'han d'ensenyar, perquè si no vas molt perdut. Has d'anar al mercat a comprar-ne. Tu saps tallar llenguado o no? Jo què he de saber tallar llenguado? Bueno. Tu en saps? Sí, clar, me'n va ensenyar el meu avi, no m'has escoltat. Doncs ja me'n faràs un dia. Vale. Teu faré servir, que no em digui tu com definís la teva música, diria com un llenguado. Com un llenguado, Exacte. perfecte. Pep Sala, com estàs? Molt bé, una mica enfadat amb vosaltres perquè això, sí, de veritat, això trobo una falta de delicadesa. He arribat aquí i m'han ofert una aigua. És que ells beuen cervesa. Tu vols cervesa? Te'n podem donar. Te'n donem. El que passa que no sé per què l'altre dia vam donar aigua al convidat i no t'hem ofert una cervesa. No, Bueno, no passa res, vam no passa res, ja la farem després. No, Sí? te la vulguis. serveixo, te la serveixo. Sí. Tu ves dient coses. Jo vaig dient coses. Ara, mentre l'Albert et fa... et dona una cervesa, un gos, teníem moltes ganes de que vinguessis. Què creus que ets més? Nosaltres ens diem déus i simis, llavors volíem començar preguntant-te què creus que ets més, déu o simi? Simi, 100% simi. Però més tira d'aquells del cul pelat, saps aquells que tenen el Sí, cul vermell? Els babuïns. Mandrils, no? Els mandrils, sí, aquells. Sí. Sí, Potser. Els babuïns aquests també m'agraden molt. Sí, és que hi ha molt tipus de simi i nosaltres som molt fans de tots. Llavors et consideres simi, eh? 100%, T'identifiques bastant amb aquest animal. A més, ser Déu ha de ser molt avorrit. Home, sí. Sí. Però hi ha gent que s'hi considera de Déu. Sí, algun ens ha dit que es considera un déu. Però bueno, Jo a més prefereixo ser un simi, Perfecte. sempre. Aquests dies, Pep, hem estat escoltant discos de Sau i teus en solitari i hem estat consumint-ho perquè venies, també Sí. sobretot, però també per dir, hòstia, anem a A veure escoltar què això. Tu et passa això? Tu escoltes els teus propis discos antics? Mai. De cap manera. No. mai. No, a veure, sí, els escolto perquè per alguna raó, sempre hi ha alguna raó pel mig, no? Però el diumenge a la tarda, quan estic sol a casa o en família, dic, mira, ara posarem el Boig per tu. No ho faig mai, no ho faig mai. això No s'ha donat El boig cas. per tu potser no cal, però algun altre més allà amagat. No, per exemple, avui havia de provar un equip de so i evidentment he posat una cançó meva perquè sé com sona. Clar, I aleshores puc veure com sona Clar, l'equip de pots so. avaluar l'equip de so segons... Exacte, Clar. però en aquests casos. Com que l'has produït tu a sobre, no? Encara més, no? Clar, controles tema sonologia. Sí, a veure, anem a una cosa que a nosaltres ens importa molt, Sisplau. que és que hi ha una cosa que ens ha deixat bastant bojos i és la nit del 14 de juny del 91, quan vau fer història en aquell concert del rock català, no? Que éreu quatre... Sant Jordi. El Sant Jordi, sí. Sau, els Pets, Sopa i Sant Traït. Sant Traït, Va ser tan boig com sembla o no? Boig amb què et refereixes? Boig de que va ser Històric. una efemèride històrica d'aquest país. Nosaltres, tots aquells grups, ja havíem fet concerts d'aquest, no sé si tanta gent, però gairebé, no? Multitudinaris així tan grans. Multitudinaris, ja n'havíem fet molts. El que passa que vivim en un país que tot el que no passa a Barcelona no existeix. Això és veritat. És veritat. I va ser com que si el país hagués agafat consciència que hi havia aquells grups fent aquella música. I tots, crec que això t'ho podrien subscriure els músics dels quatre grups, que nosaltres potser som els que menys vam flipar aquell dia, no? El que sí que va ser molta pressió, perquè tots els mitjans s'hi van abocar i en directe per TV3, és una cosa Clar, que clar. fotia 2 dies, diguem-ne, No es podia fer, no? no, diguem-ne, la gent, en certa manera, ens ignorava, i de repent, com que ha sortit a TV3 i els diaris d'allà i a la portada del diari, doncs, clar, sí, va ser, i després es va donar un cas aquella nit, que hi havia 2 grups que eren el Sopa de Cabra i nosaltres, que les multinacionals de Madrid estaven molt interessats en fitxar-nos. I nosaltres vam viure una situació curiosa, i és que estàvem a dins del camarí i anaven entrant gent de les multinacionals, i jo ja lo estoy viendo, con luces de neón, i aquelles coses, i ens anaven studint perquè... Ah, sí, eh? Us venien a voler comprar Sí, el camerino. La gent d'aquella època, una discogràfica es deia Ariola, ara s'han fusionat totes i ja no sé qui són, però hi havia la Sony, hi havia la EMI, hi havia la Virgin, hi havia diverses que estaven allà, doncs anant-nos tirant els tejos, però ja si volíem anar a signar per ells. No? Nosaltres vam acabar signant per EMI precisament perquè jo en sortint
del concert em vaig trobar un paio, sortint de l'escenari, anant cap al camarí, encara moll, em va dir, escolta, en castellà em va dir, m'ha encantat el concert, m'agradaria parlar 2 minuts amb tu. I ho va dir d'una forma que em va sodir més això que no pas allò de les luces de neon, no? I va ser un home que era el director artístic d'EMI, que es deia Javier Lozano, i a més amb el qual puc dir que hem acabat sent molt bons amics. Molt bé. O sigui que a més de ser un concert històric va servir perquè fitxéssiu per EMI aquell dia. Això passava molt abans, no? Sí. Com que la gent anava als concerts, mirava i deia, tu, ojeadores, no, passa cap d'aquests? aquí que parlarem, Home, no? no, perquè es venien molts discos. Clar. A veure, la música, el sistema, diguem-ne, ho vol controlar tot. Diguem-ho així. No? És veritat. El sistema ho vol controlar tot. I penso que això de cantar, els que fem rock en català, no ens van donar la importància que potser teníem, i van dir, va, pots comptar, ho farem en català. Però, esclar, de repent, les xifres de vendes eren molt importants. Clar. Nosaltres acabem de fer un disc de Quina nit i hem venut més de 100.000 còpies, que ara és ciència-ficció. Sí. Xifres ciència-ficció, no? Van vendre més de 100.000 còpies i, esclar, qualsevol multinacional aquestes Home, xifres... sí, veu diner, veu diner, Veu clar. diner, no? Sí. I entre els 4 grups que hi havia aquell dia us portàveu bé, hi va haver bon rotllo els camerinos aquell dia? No. No, hi havia certa rivalitat. Jo penso que hi havia certa rivalitat, sobretot Sopa de Cabra i nosaltres, però més que Sopa de Cabra i nosaltres, diria que el Gerard Quintana i el Carles Sabater. Ah, sí. Entre ells hi havia molta Batalla d'egos. De frontmans, sí, batalla frontmans. Sí, això era d'allà. Després hi havia en Lluís Gavaldà que els mirava amb certa enveja, i sempre ha sigut allò... I els de Sant Traït potser... Passaven més, no? Ja els Passaven era més igual tot. Sí, els era més igual. Però llavors hi havia tensió als camerinos? O era Sí. Hi havia rivalitat. Rivalitat. No hi havia mal rotllo, ni hi havia hagut mai cap altercat. Clar. Però hi havia certa rivalitat, sobretot, insisteixo, entre el Carles i el Gerard. Recordes quina va ser la programació, l'horari dels concerts? És a dir, va tocar primer Sau o no te'n recordes? Sí. Bueno, primer vosaltres? Jo recordo que nosaltres vam demanar voler tocar primers, vam demanar ser els taloners. Vale. Perquè si hi havia com també certa no baralla, però certa pressió per aviam qui seria el cap Qui comença? el darrer. A l'últim. Nosaltres vam dir, volem ser els primers. Molt bé. Perquè Així us ho traieu de sobre, no? no, primer enganxes, sobretot que enganxes la gent fresca. Ah, clar. Primer això. I després, si ets el primer, ets també el darrer de provar so, amb la qual tal com has deixat l'escenari, tal com te'l trobes. Aquesta és molt de música, eh? Molt de productor, No ens va servir de res perquè les 3 cançons els monitors d'en Carles no van anar, pobre. Ah, sí? I anava de bòlit i no sentia res i a més no em sento, desafino, tot. I a més hi va haver un avantatge, que aquesta no l'havíem calculat, que sí que... Però ho va ser, que, esclar, els fotògrafs dels diaris feien la foto i se'n anaven cap a redacció. No hi havia internet aquella. Clar. Aleshores, Havies de portar la targeta, no? Tota la Clar, foto de éreu tots els vosaltres. concerts érem nosaltres. Tots els diaris... Perquè no es volien quedar allà tot el Hosti, concert. doncs mira, va sortir Bona estratègia. Va sortir tot rodó, bona estratègia. Sí. Molt bé. Em consta que el senyor Pau Riba, en Pau Descansi, aquell dia deia això. Això és una frase que jo li deia a en Pau. Ah, sí? Què li deies? Que descansi en Pau. Doncs mira, ara ja ho està. Sí, Deia això. Això és com les marees, no? Ara pugen i ara baixen. Tots aquests tornen a enarbolar la flama del rock and roll. Enarbolar la flama del rock and roll, eh? Enarbolar la flama del rock and roll. Ja no es clar. parla així, eh? Ja no es parla així. Però va passar això una mica, no?, en aquell moment. Ara té pinta que potser torna a passar o no? Que torna el rock and roll. Tornarà el rock and roll? És la pregunta. No ho sé, no tinc ni idea. I... El que passa que... És complicat. Qui diu rock and roll també diu música més bueno, no sé si combativa, però més sentida, no? El que passa que... Més instruments. Jo la meva teoria al respecte és que això, el món pop, rock, el món de la cultura pop i rock, s'ha acabat perquè, això com us deia, el sistema ho absorbeix sempre, no? Sempre el rock and roll, el pop, recordes els Rolling Stones, el seu logo és aquella llengua. Sí. Els Beatles es deixaven els cabells llargs, que era una forma de rebeldia. Tenia aquest punt rebel i tenia un punt antisistema.
avui dia el rock and roll està absolutament 100% dominat pel sistema. I fins i tot és el sistema el que crea és el rock and roll, no? Vull dir, Sí. Ja no és dissident, no? Mira, tots els grans artistes que funcionen avui dia doncs són tots fruit de les grans multinacionals. No costa molt, si no pertanys a una multinacional, treure el cap, com per exemple nosaltres vam fer. Clar, I estic segur que va passar perquè això, no van dir pots comptar en català. Però sí que hi ha un grup actual, del qual jo avui porto la samarreta, És tot i que veritat. no es llegeix molt bé, que fa, un any, Bueno, més o menys, com entra el disco, sí. Fa menys. van fer això. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu. Però dins del meu roncola hi veig reflexada la teva llum. Això és Boig per tu, de Flashy Ice Sí, Cream, sí. que van versionar la vostra cançó. Com va anar això? Doncs, Us ho van demanar? Mira, el Boig per tu... L'ha versionat tothom. S'han fet més de 120 versions. La Shakira també, no? 120? Més de 120 versions publicades. Hòstia, imagina't, no? L'ha versionat la Shakira, l'ha versionat, l'ha cantat el Jackson Brown, fins i tot, l'ha cantat el Sergio Dalma, l'ha cantat el Josep Carreras, l'ha cantat el Diango, l'ha cantat la Bet, l'ha cantat... O sigui, molta gent, moltíssima gent, no? I aleshores això va que quan algú vol versionar aquesta cançó T'ha d'avisar. no té per què, no té per què. Els Flashy Ice Cream sí que m'ho van fer saber, fins i tot em van demanar si volia fer un... De fet, és que surt el videoclip. Surt, ho vaig sí. fer amb molt de gust, però a vegades no tenen per què fer-ho, no? Per exemple, la Shakira... No ho va fer? No No t'ha dit res mai, la Shakira. L'únic contacte que vam tenir la Shakira va ser amb la seva mànager, que ens va demanar que volia cobrar el 50% dels drets d'autor. Els drets d'autor. Sí, Uau. sí, i li vam dir que per ara tots bons. Home, clar, tu. No, però a sobre, Flashy Ice Cream, no sé si has escoltat el detall que profana aquesta cançó i diu però dins del meu roncola. Del meu Del roncola veig, sí. Bueno, Som més de això és una roncola. llicència que no sé si els hi vas permetre, no? Bé, és que sí, el que passa que a mi no m'agrada el ronc. Som molt roncoleros. Són molt roncoleres, sí. Sí, no, penso que, a veure, és un tipus de música que a mi em costa Clar, d'entrar-hi. aquí anàvem, com veus les noves generacions musicalment? Aquest tipus de música urbana, és a dir, jo a mi m'agrada la música i m'agrada estudiar la música. Ara aquesta gent funciona més des del punt de vista tecnològic. Clar. Però consumeixes música que es fa ara, Sí, però esclar, no sé però si... no d'aquest estil. No, d'aquest estil no. Sí, evidentment, consumeixo música que es fa ara i hi ha gent que m'agrada molt i consumeixo música que es fa molt temps i consumeixo molta música que es fa molt temps. Una cosa que m'agrada molt és la música que diuen clàssica, aquesta paraula no m'agrada gens, però, per exemple, música de principis del segle XX, tipus Shostakovich, Sí. Prokofiev, Stravinsky, tot això. Ah, sí, t'agrada? Sí, els meus orígens venen d'aquí. A mi em passa una cosa, que és que a mesura que ens anem fent grans, passa una mica això, no? El dir de... com dir, aquesta música ja no està feta per mi, no? Potser, per exemple, amb vosaltres, en un vídeo que vaig veure fa poc sobre el concert aquest del Sant Jordi, passava, no? Que un senyor passava per allà i deia és que no està feta per mi. Llavors, jo confio en que a mi no em passarà això, que jo quan sigui gran i escolti les noves generacions de música, les noves onades, no diré no està fet per mi i intentaré entrar-hi. Però I vindran els anys, no? Però passa això? És a dir, quan a mesura que et fas gran i surten coses noves, t'allunyes de les coses noves? No perquè siguin noves. Vale. El que passa és que nen llenguatges nous que no tenen res a veure amb el teu llenguatge, per entendre. No? Clar. És a dir, jo, amb tota la gent que fa música, això que se'n diu ara urbana, el fet de que ells renuncin a l'elaboració de l'harmonia, de treballar, d'estudiar-ho, tampoc no vull pas dir que nosaltres siguem uns Stravinskys, ni molt menys, absolut. No, però que són més com a mínim planes ho en general. intentem, no? Clar. I això a mi em costa d'entendre, no? Em costa d'entendre. D'altra banda, és una música que la pot fer qualsevol. És a dir, la música... Si tu vols fer blues com el B.B. King, doncs primer que has d'agafar una guitarra elèctrica i està molts anys estudiant. Però a part d'això, si vols fer blues ho has d'haver viscut i ho has de portar a la pell i per anar bé
Has de ser de Memphis o de Chicago. És una qüestió sociocultural, no? Exacte. I generacional. En canvi, aquest tipus de música que es fa ara, que en diuen això, urbana, la pot fer qualsevol. No cal passar-hi moltes hores estudiant, no cal... Simplement és una qüestió tecnològica. No? I creus que... Suposo tenir bon gust amb aquest llenguatge. Clar. Clar, però el fet de que ara es pugui fer música molt més fàcilment també amb un ordinador a casa, creus que fa que sigui més fàcil destacar? O menys, no? Perquè potser abans hi havia menys oferta, no? Jo crec que abans hi havia una cosa que era com un filtre, que eren era molt difícil aconseguir enregistrar un disc. Ja. Aleshores, perquè les discogràfiques feien com de filtre. Quan una discogràfica et deia que sí, en certa manera entraves en un cert mercat, no? Sí. Una mena de club, una mena d'èlit de grups de músics que havien aconseguit enregistrar un disc i tenies més possibilitats ja de funcionar. Avui dia pot enregistrar un disc qualsevol persona, entre altres coses perquè tothom té un estudi de gravació a casa. Exacte. O sigui, aquí aquesta taula hi ha 3 ordinadors i amb aquests 3 ordinadors qualsevol d'aquests 3 pots fer un disc. Ja ho tenim, No val ni un duro, no has de fabricar discos. Perquè abans es havien de fabricar discos i havies d'anar a enviar-lo a una fàbrica i a més la distribució és senzillíssima, vull dir, ara amb l'Spotify aquest ho pitges allà, no? I ja està, és que no cal que tinguis res darrere. Clar, aleshores, però què vol dir això? Que quan fas això aconsegueixes ser un petit granet de sorra al mig del desert. Clar. Per tant, és més difícil. Que amb el qual tampoc serveix de res tot això. Explico. Clar. Abans, com a mínim, si aconseguís gravar un disc, que era molt difícil, perquè havies de començar un segell discogràfic... Era perquè segurament tu mereixies, no? Bueno, tu mereixies, que havien vist alguna cosa en tu. Havies d'haver seduït i havies d'haver convençut aquella persona que al fi al cap això és un negoci. És a dir, un senyor que inverteix en tu i diu, no solament recuperaré els calés, sinó que en faré més. Clar. Era això. Les discogràfics hi ha un senyor molt savi, és que molt savi, molt important al món de la discogràfica, fa molts anys, em va dir, no t'enganyis, Pep, ell era, perdoneu, acabo de fer un avantatge al micro, em va dir, Pep, no siguis il·lús, nosaltres, les discogràfiques, venem plàstics rodons amb un forat al mig. Ja. O sigui, la música és 100% accessòria. És l'excusa de la gent per comprar-ho, però que a mi m'interessa que compri el plàstic. Total. Fins i tot em va dir un exemple, em va dir, si tu fossis capaç d'enregistrar un pet que a la gent li interessés, jo estaria encantat amb... Home, jo te'l venc. Ojo, Pep. Ojo, que aquí tenim negoci. Crec que no. Pets de Pep Sala. Nou disc. Hi ha gent, que ven pets, això és veritat, però pets d'olor, no pas de soroll. Que ven el perfum. El perfum, del pet. sí. Hòstia, és complicat això, Sí, bueno, parlàvem de les noves generacions i el Flash Ice Cream que té Boig per tu, amb una X al mig, també profanant el nom. Creus que Boig per tu és la millor cançó que has fet mai? O creus que hi ha un gran hit que està més amagat i que és millor que Boig per tu? A veure, primer separem hit de millor cançó. Millor cançó. Millor cançó farem, doncs. Molt bé. Clar, perquè hit no té res a veure. Això és veritat. Hit és... Boig per tu és un hit. Hit seria un hit comercial, és veritat. Doncs no, Per millor exemple, cançó. La vaca lechera. En el seu moment va ser un gran hit. No? Exacte, sí. Jo no considero que és una gran cançó. No està malament. Bueno, Això va opinions. Enganxa, si però més bueno, d'acord, doncs, no un hit, sinó millor cançó. Millor cançó. No, és que també costa molt dir millor, però penso que a vegades amb les cançons l'encertes, més que dir que és bona o no, se l'encertes. Perquè és que al fi al cap una cançó és com una cosa que gairebé et surt, i a vegades et surt... Saps com quan tires una fotografia a una persona, tires 10 fotografies a una persona i totes 10, encara que estigui a la mateixa posició, són un pèl diferents. Sí. I amb algunes has quedat bé amb aquesta, i amb aquestes no sé per què, però no has quedat bé. Les cançons són una mica això. Tu fas una cançó i sempre vols fer una bona cançó, no? O una cançó que enganxi, o una cançó que funcioni, o una cançó que connecti amb algú, no? A vegades enganxa més, la foto ha sortit més bé i a vegades menys, no? Però no hi ha un per què, no? Home, jo penso que és una cançó encertada, però jo en teniria altres, no? A veure, quines? Jo què sé. Del mateix disc o d'altres? Per exemple, de Sau hi ha una cançó que a mi m'agrada molt que es diu Poemes i promeses.
de la banda del bar m'agrada molt, per exemple, el Ningú ens mourà d'aquí, que també que em sembla vam cantar. I amb els discos que he fet jo sol, mira, ara una cançó que vaig fer fa 10 anys, una cosa així, que es deia el difícil art de viure, que és una cançó que la trobo rodoneta, dius, mira, que tampoc no va ser, no tenia especialment èxit, però n'estic molt content. Per tant, aquestes tres les posaries per sobre de Boig per tu, per exemple? Com a mínim a la mateixa altura, no ho sé. És que això... És complicat. És complicat. És difícil És una pregunta complicada. Quantificar aquestes coses... Sí. Què és millor? No? De fet, és molt complicat. amb Sau vau fer tan bones cançons que en aquella època dels principis del 90, sobretot del 90 al 91, vau fer més de 190 concerts. Sí, hem fet molts concerts. Jo 190 concerts no ho entenc 190, molt. O sigui, ara que comencem a entendre una mica com van els artistes que fan una gira de 60 concerts i ja és un huevo, 190? Em sembla una bogeria. Com podíeu fer-ho, això? Els Figaflaues, de fet, ojo, estan por ahí. Va haver un moment que es va tornar boig a la gent i ens volia tothom arreu. I nosaltres teníem ganes de fer concerts perquè al començament va ser molt difícil. El primer disc en van vendre 71. 71 discos només? Sí. I el primer disc de Sau ens va fitxar una discogràfica que es deia Audiovisuals de Sarrià i encara no entenem per què ens van contractar. Va veure alguna cosa. Alguna cosa va veure aquella gent Però, de Sarrià. no sé, perquè no van fer res perquè és aquí. No? Fins al punt que un bon dia tenim una entrevista a Ràdio Vilafranca del Penedès i vam anar el Carles i jo i vam arribar a la ràdio i ens van dir, porteu el disc, i vam dir que no us l'han enviat, perquè abans les discogràfiques enviaven el disc a les emissores. Que no us l'han enviat. Diu, sí, ens van enviar la portada, però dins no hi havia el disc. En sèrio, Hòstia, havien enviat només la imatge. Aleshores, ens en vam anar el Carles i jo a una botiga de discos a comprar el nostre propi disc. En sèrio? A Vilafranca? Sí. Hòstia. Que la senyora de la botiga de discos no ens va conèixer, la qual cosa també diu molt, diu molt de la nostra popularitat en aquell moment. No? Sí. I aleshores vam decidir que no podíem funcionar, vam parlar amb aquest senyor i vam dir, no volem seguir amb tu, aleshores vam haver de comprar el disc i vam trobar una altra companyia que ens volia editar, que era Pickup. Home, Pickup, encara existeix, Sí, els del Flash Ice Cream. Exacte. Ara s'entén tot. Exacte. I la gent de Pickup ens va dir que sí, que els agradava molt el que fèiem, però que la seva política és que els grups es paguessin l'enregistrament i ells s'encarregaven de la promoció i aquestes coses. Ho vam fer així, però esclar, aleshores havíem de pagar el primer disc i pagar el segon, amb el qual havíem de pagar 2 discos i va ser una època molt complicada, no? I el segon ja en van vendre més, van vendre 2.000 i pico, i hi havia cançons que ja van començar a funcionar, com el Ni un escopet militar, o una que es diu Només ho faig per tu. I el tercer va ser el... I el tercer doncs va petar. I aleshores va ser quan tothom es va tornar boig i va ser com van fer una gira de 140 i pico, no sé. Però no anàveu molt cansats, aquesta gira? Sí, Home, és que són molts concerts. És que és massa, és massa. O sigui, el Carles i jo, a vegades, la gent diu que ens abraçàvem molt a dalt l'escenari, i és que perquè ho aprofitàvem per dir-nos coses. Ah, sí? Mentre us abraçàveu? Sí. Llargues abraçades, explica'm-vos coses. Era l'excusa, no? Era allò... I hi ha una anècdota, si em permeteu, que vam fer un concert a Benicarló. Molt bé. I el Carles tenia el costum, quan començàvem els concerts, deia, bona nit, el gentilici de Llantérem. Vale. No? Si era Barcelona, bona nit, barcelonins. O si eren a Vic, bona nit, vigatans, etc. I aleshores arribem a Benicarló i diu, bona nit. I diu, ostres, i ara... I ve cap amb mi i em diu, com collons es diu la gent de Benicarló? Jo no en tenia ni idea. Benicarlins. Tot això a dalt l'escenari. I la gent veient-vos abraçàveu i no entenent què estava passant. Cantant, no? I jo, dissimuladament, mentre ell cantava, jo mentre tocava la guitarra em vaig anar cap a la zona on hi havia la taula de monitors i allà hi havia gent i vaig dir, ràpid, quin és el gentilici de Benicarló? I un paio em diu, Benicarlando. Dic, no fotis, no estic de broma. I em diu, que sí. Collons, vaig anar, torno a entrar a l'escenari,
Benny Carlandos. Me'n vaig amb el Carles dic, tio, m'han dit Benny Carlandos. Em diu, no fotis. I el Carles va dir, bona nit, Benny Carlandos. Com aquell que no vol dir, no? I la gent va reaccionar, per tant ho era, no? Per tant ho era, Era una tradició, això de dir el gentilici, no podia ser que no el digués. Hòstia, que bona aquesta, tio. Actualment, hi penses molt en Carles? Sí, home, clar. Carles és una de les persones més importants de la meva vida. Vam viure aquell pas que passes de ser jove a adult, diguem-ne, i vam passar... Va ser des que ens vam conèixer fins que ell es va morir, la nostra vida va canviar molt en tots els aspectes i ho vam fer junts. Tots aquests canvis els vam viure junts. I vam viure coses molt intenses, i vam viure moments collonuts, i vam viure moments no tan collonuts, però juntament amb en Joan Capdevila, que era el tercer Sauca, el que no sortia a l'escenari, però que era tan sau com nosaltres i que era... Bueno, encara ho és, no? És un gran company i amic. Érem molt amics, vam crear una amistat molt gran entre els tres i evidentment, doncs, això no s'oblida. I el Carles, a més, era un home que va deixar una petjada brutal a tots nivells, no? I la gent que el vam conèixer i que vam conviure amb ell encara més. Clar, molta gent em diu, què recordes del Carles? I diu, clar, allò que deia, el concert, el Palau Sant Jordi, no, jo les coses que els recordo... moments més íntims, no? Que sí, els quotidians. Els petits moments. O sigui, per exemple, allí ja vam compartir habitació milions de vegades, no? Als hotels, no? És que tenim tants concerts. Clar. Aleshores arribaves a l'hotel que no podies dormir perquè tenies l'adrenalina a tope i a les 4 de la matinada i estaves allà a les fosques. Jo haig de confessar que jo soc un mico odiós i no em costa gaire dormir. Al Carles li costava més. I aleshores sortien converses com, jo què sé, aquelles converses surrealistes de que tu creus que existeixen els forats negres? Hòstia, que guapo. Jo què sé, aquelles converses molt de 4 de la matinada. Clar, que et surten perquè ja no saps quasi ni què dir, no? Sí, pràcticament com un germà, no? Sí. Jo aquests dies, que he estat endinsant en el vostre món, he vist que tu i jo som una mica com ells. T'he vist a tu bastant com el Carles, perquè sobre també ets actor, no? Sí. I jo una mica com tu, Pep. Ens veus reflectits o no? Hi ha una mica, no? També convivim bastant. Sí, som bastant un matrimoni. Sí. De fet, l'altre dia vaig escoltar el Mainat. Perdona, en Carles era com un matrimoni, però no l'havíem consumat mai. Exacte. No, és que, segur? Sí. Es va dir molt, Ah, sí, es va dir? Sí, es va dir molt. Perquè éreu dos, no? Bueno, és que nosaltres hem tingut dubtes sobre això també. Bueno, sí, també ens ho ha dit gent. Sí, de fet, l'altre dia el Mainat, el de la Trinca, va dir que també es sentia com un matrimoni amb el Toni Cruz. Amb el Toni Cruz, i també va dir això, no? Que no havien consumat clar, llocs íntims. Som com un matrimoni, però l'únic que no hem fet és això. Sí. Bueno, doncs com un matrimoni. Sí, no? Exacte. Tu amb en Carles éreu bastant matrimoni, no? També. Sí, i tant. Per tant, ens podem sentir una mica com Sau, tu i jo? Perfecte. Sembla bé? Som Sau. Firmem? Què passa? Firmes? I tant, jo faig a bosset. Ens ha donat el vistiplau, Jo us beneeixo. Exacte. Clar, a l'hora de composar, miràveu molt el que s'estava fent internacionalment, sobretot als Estats Units i Anglaterra? O no tant? No per composar, però sí perquè ho escoltes. Eren els referents o no? Sí, els nostres referents, la música que escoltes. Hi ha una música que escoltes durant l'adolescència, sobretot, jo diria fins als 20 i pocs, que aquella música et queda tatuada al cos, no? No te la treus mai més de sobre, no? I jo, doncs, vaig passar la meva adolescència escoltant per un cantó música anglesa. Eren molt eclèctics abans, la gent era més eclèctica que ara, no? Ara un tio es declara heavy i només li agrada el heavy, no? A nosaltres ens agradava tot. I, per exemple, escoltàvem des dels primers grups que vaig escoltar, un era Pink Floyd, que em va agradar molt. Sí, sisplau. I aleshores, i grups anglesos que m'havien agradat molt, i artistes anglesos, però també molta música de la costa oest dels Estats Units, si em permets, diria, jo què sé, Crosby, Stills, Nash & Young, m'agradava molt, James Taylor, Jackson Brown, jo què sé, la Carole King, artistes d'aquella època.
I també els de band, que vam tenir la sort de poder fer música amb el seu líder, que era el Robert Robertson, no? Clar, i a més se suma una cosa, que ets de Vic, És veritat. que per mig Catalunya se'l considera el Liverpool. el Liverpool català, li diuen i tal. Jo no estic d'acord, Llavors, això et volíem preguntar, com et sent que la gent et digui... Bueno, no sé si t'ho diuen, però... Es va dir molt en aquest Es va dir moment. molt. Sí. Bueno, no sé ni... Més endavant, no? A Liverpool només hi havia els Beatles. I el... Ja està, és veritat. No, hi ha algú més, no? Sí, no em recordo el nom. No me'n recordo el nom de l'artista que cantava Cross the Mercy. No sé. Ni idea, no ho sabrem. Un artista. Ara el posem aquí. Que es va morir fa poc temps. Vale. A més, es va morir fa poc temps. Però pràcticament a Liverpool només hi havia els Beatles i... Sí. Llavors, el fet que se li digui el Liverpool català és una tonteria. No ho sé, és que... Bueno, és per vendre. És per vendre, també. És que tothom fot això per vendre. Sí. Però sí que és veritat que creativament i històricament... Hi ha com molts grups, sí. Sí, però i a Barcelona se'ns han fumat sempre. Perquè quin grup és de Barcelona? Els Manel. Vale. Manel, i ja està. Tots els altres són de fora. Els amics. Teníeu aquesta sensació que la gent de Barcelona volia que vinguéssiu a Barcelona, però no hi havia cap grup de Barcelona que ho rebentés? Això ho havíem comentat molt, que aquella època tots els grups hi havia l'Adrià Puntí era de Salt, els Pets eren de Tarragona, els Sopa eren de Girona, el Sant Traït eren de la Jonquera. Exacte. Clar, els Gossos eren de Manresa, vull dir, molta gent i podíem seguir, no? I no hi havia... A Barcelona hi havia hagut una època de música al principi dels anys 80, amb els Rebeldes. Hi havia un grup molt interessant que era el Distrito Quinto. Vale. Hi havia hagut la banda Trapera del Río. Però tots en castellà, veig. Sí. A Barcelona hi havia espanyols. Hi havia espanyols, no? De català hi havia hagut Melodrama. Vale. Estaven molt bé, que havien sigut la banda d'en Cisa i també havien tingut vida pròpia com a grup. No? Clar, el Cisa sí que era de Barcelona, sí. No? I hi havia hagut dos artistes meravellosos que jo soc amic del Jordi i era molt amic de l'Ia, que era Ia i Batista, que són la gent que escolteu música en català, us els recomano perquè aquests sí que van ser uns pioners brutals. Ia i Batista. Ia i Batista. I són realment meravellosos. Però es comentava això, no? Que els barcelonins... res. Sí, costava més. Els hi costava més. Històricament i actualment, perquè digue'm un barceloní ara. Bueno, molts, la Ludwig i ja està. Però diuen que són d'Espolla, per tant. Hi ha molts més, segur. Pensa i després ho parlem. Continues composant? Sí, esclar, jo continuo fent cançons. Que fer cançons és un acte vital, no? És que és un tema, has fet molts àlbums, moltes cançons, Com va el cervell per fer això? Bueno, és la teva feina o vius més com algú que... No, sinó jo faig cançons perquè m'agrada fer cançons i perquè ho necessito. Tothom, suposo, té la seva manera d'esfogar-se, la manera de buscar una escapada, no? I jo la meva manera és explicar les meves misèries al piano i a la guitarra. I de fet, fa 2 anys vas publicar un àlbum, crec que és l'últim que has publicat, sota el nom de Sospitosos Habituals, íntegrament en anglès. Sí, perquè no eren cançons meves, Són versions. Sí, és un disc que vam fer, un disc que m'agrada molt, amb un gran músic. Vaig fer una repassada i, ojo, em va agradar. És un músic brutal que es diu Reinald Colom, que és un trompetista de jazz, però de jazz molt modern, i amb el Reinald ell és mig francès, però els seus pares viuen a Santa Eulàlia de Riuprimer, que és allà on tinc l'estudi. I durant la pandèmia, com que estàvem som molt amics, i durant la pandèmia que no ens deixaven ni sortir del poble d'on érem, vam dir, tu, fotem un disco, va, què fem? I vam dir que fem cançons i les passem pels sedars, i doncs vam fer versions d'estàndards del rock i del pop, cançons de Beatles, de Simon i Garfunkel, dels Bee Gees, jo què sé. Ho vas fer una mica per divertir-te, no? Sí, ho vam fer totalment. Hòstia, que guapo. Molt bé, joder. Vam fer una gira, ja tocava. Una gira molt maca. Sí. De fet, ja que parles de gira, sembla que esteu fent una gira, no, amb el Sau, que es diu un concert de pel·lícula? Ara començarem. Començarem el dia 18 d'octubre. Que és una cosa molt guapa, com que hi ha un espai sonor amb imatges històriques i de més, no? És a dir, tot comença perquè s'està rodant una pel·lícula sobre la nostra vida, la nostra història, no? Hòstia. I que ja han començat a rodar, és un projecte que ja porten 2 o 3 anys treballant-hi. I tu has de parlar amb l'actor que fa de tu? Sí, ja he parlat moltes vegades, sí, és en Pol Monell, pobret.
I què tal? Bé, molt bé. És un... Clar, ha de ser interessant per l'actor també, no? Posar-se a la pell d'algú que existeix i pot parlar amb ell. És un gran actor, a més és un tio conegut, ja ha fet moltes pel·lícules. Fa bé de tu o no? L'altre dia vam tenir una conversa una mica surrealista perquè em va dir, diu, és que, escolta'm, diu, jo sóc un tio que nerviós i em moc molt, no? I diu, hòstia, és que és molt difícil fer de Pep Sala. Dic, digue'm un mic, ho faig cada dia. No, però... I ho fan molt bé, i l'actor que fa de Carles és el Guim Puig, que s'assembla molt. Sí, S'assembla molt, i després el que fa de Joan Capdevila és el Guillermo de las Heras, i bé, després hi ha els altres que fan de gent de la banda. I és una pel·lícula, doncs, penso que pot ser molt interessant, i arrel de la pel·lícula vam decidir fer aquesta gira, que ens hem ajuntat de la primera formació original de Sau. El tenim aquí. El Guim Puig, sí. Sí que s'assembla, una mica. Sí, s'assembla, sí. I portarem... És una gira pensada per teatres, bàsicament, per teatres grans, i portem una pantalla enorme de 10 metres per 4, o sigui, és una pantalla, un pantallot, i allà es projectaran imatges inèdites del grup, d'arxiu nostres, etc. I unes quantes imatges de la pel·lícula que s'han filmat expressament per al concert. Ah, molt bé. A més, com que ara tecnològicament es poden fer moltes coses que abans no es podien fer, hi haurà algun moment una mica surrealista, que, com per exemple nosaltres estarem tocant una cançó, la veu que canta serà del Carles Sabater, i a les imatges que veurà la gent serà els actors de la pel·lícula cantant. Hòstia, que guapo, tu. Hòstia, doncs hi haurem d'anar, Sí. Mira, si vols anar-hi a Valls el 18 d'octubre, si vols anar-hi. 18 d'octubre no puc, però 24 d'octubre a Vic... No, està exhaurit. Bueno, doncs ja ens donaràs alguna entrada. Pots anar a Inca, que tampoc pots anar perquè està ben lluny. A Barcelona. A Barcelona és el 28 de desembre al Palau de la Música, o sigui, serà fantàstic. Encara en trobeu alguna entrada. Poques, però trobeu. Poques, però, hòstia, que guapo. A Inca també està exhaurit. Fem 2 dies. Feu dos passes a Inca. Sí, perquè es va exaurir el primer. I toqueu en directe i tot. Sí, clar. Que guapo. Joder, doncs s'hi haurà d'anar, Acabem la tertúlia? Sí, va. Fem una última pregunta a tots els convidats, que és 4 grups de la teva vida. És una mica complicada. 4 grups que t'hagin marcat o artistes. Sí. Fàcil. Et diria els Beatles. Vale. Aquesta temporada ja van 2. El Jair també va dir els Beatles, sí. A més que és... Seria estrany. Anem bé. The Band. The Band. Diria Crosby, Stills, Nash & Young. I un artista, Paul Simon. Molt bé. Paul Simon m'agrada a mi també. Paul Simon és extraordinari, és un dels millors autors de cançons del segle XX. I encara, si me'n diu... Foley. Sau. Pink Floyd. Pink Floyd. No, Sau no. Has dit els Beatles, el Marc és una de les persones que sap més dels Beatles. Això sempre ho dius i no és veritat. Sí que és veritat. Jo tinc amics que saben molt més que jo dels Beatles. Sap molt, aquest nano, sap moltíssim. De fet, sortirà un nou capítol d'aquests documentals que estan fent amb imatges inèdites dels Beatles. Ui, però fan masses coses, els Beatles, ja hem vist masses coses. Sí, però ens agrada la gent, la gent fan dels Beatles. Molt bé, tancarem la tertúlia i passarem als secrets del disc al descobert. Hòstia, és veritat. No me'n recordava. Déus i simis, l'únic programa de ràdio que no es fa per la ràdio. De moment. Què farem? Aquesta és una secció que faig normalment amb gent que porta disco nou, i avui m'he permès el luxe de fer-ho amb el primer disc que he considerat que vas treure, Pep. Jo soc molt fan dels misticismes i quan escolto un disc sempre busco connectar amb ell a partir de les petites coses, no? Dels detalls que jo considero curiosos i que m'agraden. Busca coses a dins del disc, secrets amagats. En el dia d'avui porto 5 curiositats que se m'han generat a partir del primer disc en què Sau va rebentar-ho arreu del país, que és Quina nit, com hem anomenat. Quina nit va sortir el 1990, si no vaig errat. Clàssics com És nit continuar, Boig per tu, Enviar un àngel i Perestroika, que és un tema que he escoltat últimament i m'agrada. I m'agrada bastant. Vols saber-ne les curiositats? Sisplau. Estimat Marcus. Sisplau, i gràcies. Perfecte. Doncs, curiositat número 1. A veure, puja'm la música, Andrea, un moment. Això és un tema molt guai, també del disco. Perfecte. La primera curiositat, el nom. Quina nit. He estat investigant i m'han dit que Sau era una banda molt cinèfila i que Quina nit fa referència a la pel·lícula de l'Scorsese d'After Hours, que en castellà es va traduir a
Oque Noche. Això és veritat? Hoque Noche. Hoque Noche, Hoque perdó. Noche. Hoque Noche. És que quan traduïen això era heavy. Sí, però això és veritat? Ve d'aquí el nom? O s'ho ha inventat algú? A veure, aquesta pel·lícula ens va agradar molt. Vale. Aquesta Haurem de pel·lícula, i L'has vist, Marc? és una gran pel·lícula. És una pel·lícula menor de l'Scorsese, però és una pel·lícula molt ben feta. Molt xula. Surrealista, molt divertida. El que passa que a dins el disc hi ha una cançó que es diu Deprimit, Ui, parlarem d'aquesta cançó. Ja en parlarem, Parlarem. que és una cançó que surt cada disc. Exacte. De Sau. Però amb aquesta hi havia un tros de la cançó que deia Quina nit. Aleshores, nosaltres, sempre que acabàvem un disc, agafàvem totes les lletres, i en Carles, jo i en Joan, ens miràvem totes les lletres i dèiem, va, com titulem el disc? Quina temàtica agrupen tots? No, o quina frase ens agrada. Quina frase hem escrit cada allò. I vam veure que Quina nit... A més, el Carles, als concerts, s'havia acostumat quan els concerts hi havia tenir un moment àlgic, dir, quina nit, allò, no puguem dir, uau. Això està sent... Sí. No ho vam fer per la pel·lícula, encara que la pel·lícula ens va agradar molt. Vale. La pel·lícula ens va agradar molt, però no té res que veure el títol de la pel·lícula amb... Doncs molt bé, ho hem desmentit aquí, Sí. Tampoc també es havia dit que a Hard Day's Night... Exacte. Podria anar per aquí però també. no, tampoc. Vale. D'acord. Bona pel·lícula aquesta, Mira, una cosa que jo pensava que era així, que hem desmentit, és perfecte. Perfecte. Passem a la número 2. Passem a la número 2. Boig per tu. Hi ha molt misticisme per aquesta cançó, més enllà de que sigui un dels himnes més importants d'aquest país. Sí, això és un fet. sí. I sempre tothom parla de la lluna, no? de la relació d'aquesta cançó, amb com s'exemplifica l'enamorament impossible, no? O l'amor impossible amb la lluna. Però hi ha un detall molt interessant, Marc, que si et mires el disco i la seva tracklist, la seva llista de cançons, que és que la següent és La lluna i jo. Això és casualitat o va ser a consciència? No, casualitat. Va ser casualitat. Casualitat. Casualitat totalment. Ostres, llavors m'estàs dient que Boig per tu no va de la lluna? Sí, va de la lluna. Però va ser casualitat que la Perquè següent... que estiguessin juntes... Hòstia, però això és fantàstic. I quina vas escriure abans? O vau composar abans, tots junts? Uau. Sabries dir-ho? Pregunta complicada, És com l'ou i la gallina, per mi. Tractant-se del 1990, potser abans. Recordo el moment que vaig escriure les dues cançons, però em costa molt dir quina vaig escriure. Costa discernir. Hòstia, Però en mateixa època, no? Sí, Bueno, clar. sí. Hòstia, doncs estan totalment relacionades. Sí? Bueno, la temàtica, però... Però no Més que tot, el Vaig per tu és una cançó, vam voler escriure una cançó d'amor, d'un amor impossible, d'un amor que tens per algú que saps que no podràs abastar mai. Per exemple, això que deies el Hoque Noche, el Carles i jo estàvem enamorats tots dos de la Rosana Arquette. Vale? I saps que mai seríem nòvios de la Rosana. Segurament no. Entre altres coses, perquè en aquella època el nòvio de la Rosana Arquette era el fill de puta del Peter Gabriel. Sí, hòstia, no sabia És aquesta. veritat, en aquella època eren nòvios. Encara et queda aquí, Sí, home, no em fa això. No, per exemple, això que hi ha gent que moltes noies doncs havien enamorat del Carles i era inabastable, no? Clar. O no. Qui sap? Aleshores, Qui sap? O potser no tant. Qui sap? aleshores, No n'hem parlat d'això, Quan tornis a venir ja en parlarem. sí, el dia que vulgueu, home. Però porteu els pis cerveses que... Sí, n'estan acabant. Tinc més, si en vols. Es tracta... I aleshores, per exemplificar un amor, diguem-ne, inabastable, se'ns va ocórrer... que encara en tinc, no me'l prenguis. Te'n foto més. Quan, vam dir que vam personificar-ho amb la lluna. Amb la lluna. El que passa que després aquesta cançó té diverses històries curioses. Clar, ens va agradar molt la imatge aquesta de que algú veu a dins la copa el reflexe de la lluna És que està ben i trobada. se'l veu. Clar. Val? Clar, llavors... Aquesta... Metafòric, com el llenguado. Exacte. Tornem al llenguado. El roncola, bueno, no sé si pot reflexar tant en un roncola. No tant, perquè el sé... Però dins el meu dins el meu llenguado veig... Clar, ara la versió que hem de fer nosaltres és amb el És el llenguado. llenguado. Doncs, i a partir d'aquí, doncs, però la gràcia és que no la mencionem en cap moment. Clar. En canvi, la lluna i jo és una manera de... És la història d'un tio que està sol, que està tirat a casa, que està fet pols, que està... allò que ha perdut sentit sense rumb i que diu, només li queda la lluna, no? Clar. Curiositat número 3. Va, sí, va.
Escoltarem primer un fragment d'una cançó, d'acord? A veure. Vull 4 barres... Encara que siguin de bar. M'agrada molt aquesta frase. Hauríem de fer samarretes d'això, De veritat ho dic. Ojo, També hi havia Perestroika, fent referència a Rússia. He considerat que hi ha algunes cançons així com amb connotacions polítiques. És la meva sensació, consideres que Sau tenia... O sigui, era un grup polititzat, o no? Tots som polititzats. Tots el que fem és un acte polític, no? Fins i tot ignorar la política és un acte polític. Correcte. Aquesta cançó 4 barres, però és una cançó que la gent no l'ha entesa. Ah, no, Com jo, en aquest cas. Que és realment una cançó que és un cant a la política, o sigui, un cant despreciant la política. Dient la política és una merda. Sí, de fet va d'una noia que parla de política, no? I com, No, la noia no hi és. una persona. No, Tu t'has imaginat M'he una imaginat noia. una noia. Jo estic Tu errat. saps política estimada, Això. val més que t'ho montis bé. Exacte. Això. Clar, aleshores l'únic que vull és el meu país. Vale. El meu país és el que vull i més enllà de partits i de colors i aquestes coses. Que a vegades aquest país que tenim, que ara ha passat el mateix amb el procés, ens l'hem perdut per culpa d'això, que els catalans som experts en barallar-nos entre nosaltres. Ara, és veritat. Aleshores, doncs, és una mica de dir, passem de política i l'únic que volem és el nostre país. I la manera de dir-ho d'una forma metàfora, el del llenguado no se'ns havia ocorregut, vam dir 4 barres i encara estic davant. No, doncs ben fet. Per tant, sí que hi havia una mica de política. Sí. Estava polititzat el tema. aquella època. Perfecte, mira, un altre tema resolt. Passem a... Perdona, en aquell moment, una cosa que ens va afectar, tots nosaltres vam viure, vosaltres no ho heu viscut, però nosaltres vam viure una cosa que era la Guerra Freda, que tenies la sensació que esclataria una guerra nuclear d'un moment a un altre. No? Bueno, ara tenim, també comencem a viure, a veure si cauen coses. Sí, això Jo em desperto i ho penso. això ho recordo lleugerament. Però era més... Aquella època era Més vívid, sí, estava més present, intens, sí. no? I aleshores va haver un moment que va caure el mur de Berlín, Sí. perquè hi va haver el Mikhail Gorbachev com a primer ministre de Rússia, o vaja, no sé, primer ministre o president de la República, o el que sigui, i va fer diguem-ne, va refer tot el que era la Unió, va convertir... Volia modernitzar-la i no li va sortir molt La bé. perestroika, Més que tot no? el que va fer va ser la perestroika, que era de desmuntar una mica la tinglada de la Unió de Repúbliques Socialistes. Sí, sí. Aleshores, nosaltres ens agradava sempre la part poètica de l'assumpte i la part romàntica de l'assumpte. Posar-hi un toc romàntic. Aleshores era una manera de posar, mencionar amb la perestroika, diu que la Rússia Blanca diuen que ens ofereixen un nou futur, no? Que volen canviar-ho tot. Aleshores la vam titular perestroika, però tampoc surt la paraula perestroika. Però bueno, té sentit, té una mica de sentit. Següent curiositat? Va, sí. Són curiositats deprimit, que comentaves abans. M'interessa molt això, ja que hi ha 5 fascicles, crec, de deprimit, si no vaig errat. No, més. N'hi ha més? Cada disc? Cada disc té un deprimit. I hi ha un que n'hi ha 2 o 3. Ah, sí? La primera versió va sortir al No puc deixar de fumar, sí, i tal. Llavors, aquí la meva pregunta és, nosaltres últimament vivim en una situació juvenil que tothom està molt deprimit, d'acord? És a dir, la depressió està a l'ordre del dia, no. És a dir, El futur és molt negre. El futur és molt negre i també la gent està molt deprimida. La gent està trista. I la gent ho diu. Llavors jo, al veure que a cada disco de Sau hi ha un deprimit, penso, hòstia, abans també estàveu tan deprimits com nosaltres? Sí. I més, fins i tot havíem sigut joves com vosaltres. Clar. Creus que és una qüestió de la joventut? De pensar que... Sempre. Jo crec que la part que és part de la joventut d'aquest punt de rebeldia cap al món i i ha de trencar amb el cordó umbilical del passat, no? I és bo que ho faci, no? Per això no em preocupa el món del rock ara, que torno a la conversa de fa una estona, Sí. perquè el món del rock i el món del pop era una manera de rebeldia, de trencar, de canviar el sistema, d'engegar a prendre pel cul el món sistema que hi ha i el món que estem vivint, perquè hi ha alguna millor, no? I ara que el rock tingui controlat al 100% el sistema és el que a mi em desmunta, no? Perquè
perd el significat de la raó de ser. Bueno, hi ha coses, jo crec que estan una mica fora del sistema, el que passa que no les sabem veure, són més difícils evidentment, de trobar-les. Evidentment, hi ha músics, evidentment, però ho vam aconseguir, és a dir, ara d'una manera ho diré, també ho dic d'una manera molt il·lusa, també sí. Però els hippies dels Estats Units van aconseguir fotre el concert de Woodstock i els Beatles, 4 desgraciats de Liverpool, que ningú hagués donat un duro, es van convertir en un fenomen mundial. O 4 tios aficionats a l'LSD van fer un disc com el Dark Side of the Moon de Pink Floyd, que és probablement l'obra més important artística del segle XX. Sí, ho consideres? És molt important en aquest programa una sentència així, Sí. Per mi el Dark Side of the Moon és potser, no sé si l'obra més important artísticament, però una de les més importants obres artístiques més importants del segle XX, sense cap mena de dubte. Pep Sala. Tenim titular? Tenim titular. I el deprimit la història del deprimit és una frase. Nosaltres tenim un amic que es va morir, que es deia Galderic, que era un noi especial, que vivia a Vilanova de Sau i treballava amb cavalls. Un dia ens va dir que, diu, estic deprimit, diu, perquè vaig anar de festa i com vaig arribar a casa anava tan torrat que la clau no em volia obrir la porta. La primera va d'això, no, de fet? Clar, i aleshores ens va agradar molt tant la manera que ho explicava i vam fer aquest vers, diguem-ne, que és molt dur haver de marxar d'una festa quan tot s'ha acabat, quan la clau no et vol obrir i la qual et fa sentir deprimit. És una cosa, un punt d'humor. Doncs mira, bé que ho dius, i va perfecte per relacionar-ho amb això, perquè hi ha un grup actual que es diu 31 Fam, en una cançó que parla precisament d'això, que torna torrat de casa i que no pot obrir ni el pany. Per Com tant, es diu? La cançó? Sí. No sé, ho fa el Didi, però no sé quina cançó és. Però és perfecte perquè ho hem lligat de Són puta mare. sinergies entre temps. Hem descobert moltes coses del primer disc que va rebentar-ho de Sau, estic molt content. Bones curiositats. Eren preguntes que jo em feia. Segur que n'hi ha més. Però... Segur que hi ha més. Sí. Restaurant xinès, que és una cosa que a mi m'interessa molt, que després parlarem. Vale. Però si et sembla, passem a l'última secció del programa. Sí, no t'ho hem dit això, Pep, però nosaltres col·laborem amb una cervesa artesana, que és aquesta que es diu que us follin, vale? Sí. Que no és la que t'estàs bevent. Ja, perquè... Per això anava a dir, ho dissimuleu molt bé. No, perquè se'ns han acabat, n'hem de demanar més. Com a sponsor no. I tenen aquesta versió, que és la 155. Llavors, nosaltres tenim 155 preguntes. En aquest programa només bevem que us follin. Mentida. I si no us agrada, doncs que us follin. Això, tenim 155 preguntes i et demanarem que ens diguis 5 números de l'1 al 155 i cada un correspon a una pregunta. Doncs va, el 17. El 17. El 17. Mira, amb quin artista t'agradaria col·laborar que no has col·laborat mai? Hi ha alguna cosa que tinguis allà com amb Espineta? Moltíssim. Van col·laborar. Algun que sigui un somni, així. El Paul Simon. El Paul Simon. Està molt grandet, pobret, però més que tot... És que això és una de les persones que admiro més des del punt de vista... Si haguessis de triar un lloc, una persona amb qui sopar, seria en Paul Simon, eh? Sí, per exemple, sí. Perfecte, sí. molt bé. Segon número? El 24. El 24 diu... Mira, aquesta és interessant. M'interessa, sí. De l'1 al 10, com d'enganxat estàs al mòbil? Ui, poquíssim. 2. Molt bé, com jo. Sí, exacte. És molt preocupant el que ens està passant. Jo avui m'he llevat per anar a fer pixum, recent llevat, i he agafat el mòbil i he anat a Instagram. És que tu pixes mirant el mòbil, que això és una cosa que em sorprèn molt. Passem, Perdó per haver dit això aquí, no passa però... res, no passa res. Tercer número. El 72. 72. Albert? 72 diu i fa... quina llei et sembla absurda? Hòstia, complicada aquesta, eh? Quina llei em sembla absurda? Uf, moltíssimes. La primera que et toca més la fava. A mi em sembla molt absurd, d'entrada, més que una llei, no sé si és una llei, però les zones blaves. Mira. Aparcar, no ets el primer que ho dius. Ho trobo una cosa... aviat pagarem per respirar, no? Sí. No ets el primer que dius això, No ets el primer que ho diu. O sigui, Pagar per aparcar. És que realment, quan ho va ser, crec que el Lil Dami. Va ser el Lil Dami, sí. Que ho va dir, i jo vaig pensar, és veritat? És veritat. Pagar per aparcar. Què significa, no? Bueno. La ciutat és de tothom. Quan va començar això de la zona blava, ja ho recordo, jo pensava que era una broma. N'estan enganyant, no? N'estan enganyant aquesta gent. Quart número. El 96. El 96 diu...
l'humor té límits, sí o no? Sí que no. Jo soc partidari que l'humor no tingui límits. M'agrada, jo crec que un es pot riure de tot. No? L'altra cosa és faltar el respecte. Val? El límit potser està en quan faltes el respecte a Sí, algú. clar, a veure, Bueno, però si li a la faltes cara. el respecte a, jo què sé, Donald Trump, Podries pot ser faltar-li humor. respecte, sí. Sí, no, hi ha gent que diguem-ne, s'ho mereix, no? Sí, Però- sí, és veritat. No, però o sigui, jo crec que hi ha gent que crec que l'humor un pot riure's de tot, fins i tot. El que passa que una persona que fa humor el primer que s'ha de riure és de si mateix. Ara, Si no anem malament. és veritat. És el primer. Si no ets capaç de riure de tu mateix... No pots ser humorista. Aquesta gent que s'ofèn i tal, no facis bromes, No, perquè ofendiditos. acabarem malament, ofendidito. Però jo soc molt apartat i m'agrada molt l'humor. Tinc molt, De la broma, és de la broma. molts amics humoristes i jo m'agrada molt el tema de l'humor. Falta un número? Falta un número, últim número del Vox. 125. 125. 125. Bon número. A veure, Albert. Quina cançó teva defineix millor el dia que has viscut avui? Uau. Uau, aquesta és... Complicada. És que aquí és la de repàs. 125 i ja en portàvem Clar, moltes. exacte, vam dir, a veure quina La podem cançó fotre. meva defineix el dia que he viscut avui. Uau. Deprimit. No. No. El difícil art de viure. Això que deia. Mira, Molt bé, molt bé. molt bé. Doncs que la gent vagi i l'escolti. I en tenim una última d'obligada, que és a qui dediques una que us follin, és a dir, a qui enviaries a la merda. O tu ho has dit, el Donald Trump és un bon exemple. El Donald Trump. Home, és que a més, escolta'm... No, últimament a sobre està dient Donald moltes Trump, que tonteries. ens portarà tots pel pedregar. Mira, Sí, hauríem de cremar coses, estimats. Hauríem de cremar coses. Sí, un dels problemes d'avui dia és que la gent no es mobilitza. O sigui, en donen pel sac i ens sembla perfecte. Som uns En panxa molts contents. aspectes, no? Sí, ens han comprat això de la societat del benestar, no? Ara. I penso que la gent jove sou els primers... Sou els que us toca mobilitzar. Hauríem de fer-ho molt més, sí. Hauria de fer-ho molt més del que ho feu. Coincideixo. Coincideixo. Pep Sala, ha estat un plaer tenir-te aquí. Ha sigut Podríem un gust. estar parlant llargament. Home, ja jo- tornaràs a venir algun altre Sí, dia. que vulgueu. tindria 1000 preguntes a fer-te, Pep. Ja vindrem, si no, per allà a Osona. Sí, tant. I tu has passat bé? Fantàstic, home, i tant. Fantàstic. Aquí ja estem a calendària, no diu res, però bé... És Ja, de tant en Andrea, tant diu alguna Digues cosa. alguna cosa. Hòstia. Te l'he pillat. Digues bona nit, gràcies per estar aquí. Gràcies per estar aquí, Pep. Molt I a bé. vosaltres per fer el que feu. A tu, Andrea, que ets el millor. Gràcies. Ens veiem diumenge que ve. Amb... Algú que no sé qui és. Jo tampoc encara. Vale, perfecte. T'estimo. Bona nit. Bona nit. Adéu. Agent A reveure. d'internet. Adéu. Adéu.